Avui volem parlar de les persones altament sensibles. Anem a Barcelona per conèixer la família Mora Ceroni, formada per dues mares, una d'elles Pas, dos fills, un d'ells Pas i dos més en camí. La seva terapeuta, la Lourdes Reina, ens defineix perfectament els conceptes, ajudada pels experts Jordi Sierra i Milo Salgueda. La família Mora Ceroni, amb dos fills i a punt d'ampliar la família amb l'arribada de bessons, ens obre les portes de casa seva per ajudar-nos a entendre què és això de l'alta sensibilitat. La Noemí és altament sensible, però ho sap des de fa només un any, ja que fins aquell moment ningú no li havia posat nom a això que ella sentia. Quan ets petit, pues, clar, i no ho saps, i tots pares no tenen informació i tampoc han tingut estudis, vull dir, i creixes en això, i llavors arriba un moment que et fas adulta i sobrevius. I la sensació que tens és des que portes tota la vida sobrevivint a una societat que no t'entén, a uns calvaris que no saps ni com no t'has matat, etcètera, etcètera, no? O sigui, d'estar a la classe que tot se'n feia un món com, no sé, com si la vida s'hagués fet per anar contra meu. Una discussió amb un company, jo que sé, amb 9 anys, jo la convertia en una situació catastròfica en la que tots s'havien ajuntat en contra meu per fer-me la vida impossible. Tot i que jo era de les típiques populars de la classe, saps? O sigui, però era algo que en aquell moment em sentia així. Les persones altament sensibles acostumen a ser solitàries i reaccionen molt més als estímuls de l'exterior. La Noemí diu haver-se sentit sempre la rara. Frases amigues de te caíste d'un guindo o la típica rara, la típica diferent de tots els grups. És molt rara. Era rara. Ella m'ha tingut molta paciència ja abans de saber que era Pas. A mi em va costar molt. Ella tenia actituds molt rares, actituds fora de... O sigui, ella comences a discutir amb ella i ella acaba dient-te unes coses... Jo moltes vegades faig això amb ella. Jo la... Ara no. Ara no, jo l'apreto així perquè... M'estic sobreactivant. Que ara no, ja no, perquè ella ja el controla molt bé, però jo vaig tenir moltes èpoques que jo li deia però no te posis així, perquè clar, no? Érem doncs, un grup de gent que estàvem parlant i acabava en una discussió, no? Barellada amb tots, bueno, situacions bastant complicades, no? Tant la Noemí com la Noèlia de seguida van veure que el seu fill Bernat també tenia els símptomes per ser altament sensible. Per exemple, en 8-9 mesos només li agradava fer girar coses, que no jugava amb les joguines d'una manera normal, diguéssim, no? Que buscava com moments en què la joguina les feia servir com per evadir-se. Llavors comences a vigilar tot aquest tipus de coses, comences a parlar amb la pediatra, comences a parlar amb la mestra de l'escola, però com són edats també que són molt petits i tot això, sempre és, bueno, esperem fins als 2 anys, esperem fins als 2 anys, als 2 anys salten totes les alertes del pediatre, de l'escola, vale, i llavors aquí comences realment a que ell segueix una teràpia en un CDIAP, que el veu una psicòloga cada setmana. Bernat té comportaments estranys i pedagògicament entra en el que es diu espectroautisme. A partir d'aquí comences a llegir moltes coses. Comences a adonar-te'n que tant ell com jo, com el meu pare, sempre hem sigut raros i tenim coses. Ja comences a pensar en alguna cosa genètic i comences a buscar teràpies alternatives, comences a llegir molt, comences a informar-te de tot. La Lourdes Reina, la terapeuta del Bernat i la Noemí, és de les poques especialistes que existeixen que tracta a persones altament sensibles, fent-los teràpia i donant-los eines per controlar les seves emocions. Primer, jo vaig saber la història d'en Bernat, perquè la meva neboda era la seva educadora, i es va establir una relació molt, molt profunda entre el Bernat i la meva neboda. I la meva neboda, la Sandra, doncs, m'explicava coses del Bernat. I jo no coneixia ni a Bernat ni a les mares. I llavors, jo cada vegada que la Sandra m'anava explicant sobre Bernat, jo deia,
aquest nen és pas. Però jo no deia res, aquest nen és pas, jo no, no deia res. Aleshores, la Noé va tenir un procés de dol, de la mort del seu pare, i va aparèixer en la consulta. Aleshores, ja li vaig dir, mira, mira't això, perquè no sé per què, ja jo sabia, a Bernat li passa això, mira't això, a veure com et ressona. I a partir que ella llegeix això, hi ha una comprensió profunda, ella mateixa també s'adona que en Bernat ho és. És un alleujament increïble, perquè dius, ah, tot això és per alguna cosa, i tot això té remei, no haig de morir així. I tot això té solució, i podem mirar a canviar-ho, i podem mirar a tractar-ho, i no és que sigui un extraterrestre. I aquí s'inicia un procés molt maco de com la Noé assumeix mica en mica la seva alta sensibilitat, és quan pot comprendre el Bernat. En el meu cas, pel Bernat ha sigut de les millors coses que m'han passat. A mi m'ha ajudat molt a entendre'l, crec que ens ha ajudat a millorar moltes coses en ell, no? De la seva evolució, per poder ajudar-lo des de fora. Es creu que entre el 10 i el 20% de la població és altament sensible i la majoria d'aquestes persones no ho saben ni ho sabran mai. És un número prou significatiu per tenir-lo en compte, però podem intentar definir què és l'alta sensibilitat? Abans de definir l'alta sensibilitat, estaria bé de definir què és la sensibilitat, perquè la sensibilitat en realitat té una connotació pejorativa, a hores d'ara. Si tu li dius a una persona, ets molt sensible, és com un insult, a vegades. És a dir, una persona sensible, una persona que plora, que es queixa, que tot li molesta. Però en realitat, la sensibilitat, si desgranem la paraula, sensibilitat vol dir l'habilitat de respondre a les sensacions. Podríem dir que seria aquella persona com susceptible a molts inputs de l'exterior, on el fan que emocionalment no pugui controlar les seves emocions. Val? Jo dono com a exemple aquell acudit que fa molts anys es feia molt famós, que em diu, com estàs? I diu, i anda que tu. Com molt enfadat, no? Vull dir, que a la mínima sembla que és un atac cap a un mateix, no? La sensibilitat emocional és un tret temperamental. Això què vol dir? Que és que té una base genètica, que ja naixem amb aquest, un temperament amb un altre. I de fet, si els que som pares ens recordem del fill quan ha nascut i n'hem tingut dos o tres, segur que ens adonem que alguns eren com supertranquils, que de seguida el calmàvem quan plorava, no? I d'altres que no, que tenen l'emoció, la viuen d'una forma molt més intensa, costa més de calmar-los. Per tant, aquí hi ha una base temperamental que evidentment és no decidida, eh? O sigui, el nen neix així. És com tots els inputs de l'exterior són com atacs que reben, no? Uns amb més o amb menys grau. I sí que es fan la seva pròpia bombolla, i quan aquesta bombolla es trenca, pel motiu que sigui, surten amb una autodefensa que és un millor atac. Si ataco, així m'estic defensant. El tret de l'alta sensibilitat el va descobrir la doctora Elaine Aron l'any 1975. Encara avui dia es treballa sobre les bases establertes per aquesta psicòloga americana. Una psicòloga junguiana que durant tota la seva vida busca què li està passant. Llavors descobreix que un 20% de la població és altament sensible, mentre un 80% no ho és. I què vol dir això de ser altament sensible? És a dir, si anem més a lo biològic, i a mi m'agrada portar-ho al terreny biològic, neurològic, ens trobem que una persona altament sensible no és res més que el seu sistema nerviós té una alta sensibilitat. Per tant, a vegades, segons el grau de sensibilitat de la persona i del seu sistema nerviós, pot arribar a sentir 10 vegades més una sensació que una altra persona no la sent. Que la pell sigui sensible, tema d'etiqueta és molt comú, treu-me això que em pica, les coses molt apretades, per exemple, no, els nens no la suporten. Quan senten parlar els pares i els pares criden,
habitualment el nen no pot sostenir això, llavors o bé crida més, o bé realment s'aïlla. Un altre dels temes també són el tema de dormir, que li costi més agafar el son, perquè porta tot un dia sobreactivat, llavors no sap parar aquesta sobreactivació. El Bernat va trigar molt en parlar, molt. Quan va ja, després ja, ara parla i se l'entén i tal. I nosaltres pues, ens passava que si nosaltres ens posàvem a parlar i pujàvem una mica el to, ell venia i ens tapava la boca i ens feia callar. Calla, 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 calla. I llavors nosaltres ens enfadàvem amb ell, no? Perquè, Bernat, que no callaré, que estem parlant, que deixa'ns parlar i tal. I jo me'n recordo que una de les consultes li vaig explicar. Llavors, clar, la Lourdes em va explicar que segurament no era que ell no volia que parléssim, que era el to de veu que estàvem fent servir. Que parlés amb ell i li preguntés si era això el que li molestava. I llavors pues, es va donar de seguida un moment i llavors jo li vaig dir, i ell em va dir que li molestava, que si podia parlar fluixet. I ara és una eina que ell té per no posar-se nerviós. Quan nosaltres pugem el to, ell de seguida apareix i fa, mama, sisplau, parla fluixet. Però a part fa tota la frase, tu demanes sisplau, no? Jo l'he explicat per què a ell li molesta això. Bueno, totes aquestes coses que jo crec que a ell l'han ajudat moltíssim. Símptomes poden ser que, pues que sigui la manifestació d'alguna altra cosa. Però coses com no poder controlar les emocions, les reaccions, tindre com explosions més així una miqueta agressives, violentes, tancament... Per exemple, un nen pas rodejat de 25 nens a la classe que tots criden, tots toquen tambors, sí o sí, el nen es posarà en un racó. I això no vol dir que el nen tingui una dificultat de relació, sinó que busca la seva manera ecològica de refer el seu sistema nerviós. A mi em va dir una mare d'una escola, de l'escola, no me'n recordo ara, és que el Bernat és molt pesat amb els nens, perquè els abraça, els fa petons, no? Perquè tot el tema d'emocions li costa regular. Ara ja no li passen aquestes coses, però pot ser molt efusiu en molts moments, llavors, pues sí, no? Estimes molt, no tens un punt mig. O estimes molt o la persona t'és totalment indiferent que no necessites ni dir-li hola. Les persones amb alta sensibilitat tenen un cervell emocional dotat d'una gran empatia i orientat plenament a la sociabilitat. Tots aquests trets poden semblar avantatges, però si la persona no és conscient i no ho controla, també és molt més vulnerable que la resta i pot patir més. Quan el sistema nerviós de la persona altament sensible es col·lapsa, s'entra en el que es diu una sobreactivació. I la sobreactivació no és res més que, en un moment donat, el sistema nerviós no pot assolir més informació del que hi ha en el camp i llavors col·lapsa. I com col·lapsa? Doncs amb agressivitat, pot ser amb agressivitat, pot ser amb plor, pot ser amb la sensació de tenir que refugiar-se en algun lloc sola, i és la manera que té el sistema nerviós de regular-se un altre cop. No existeix un diagnòstic per l'alta sensibilitat, pel que els seus símptomes es confonen amb altres trastorns, com el de l'espectre autista. Crec que avui en dia doncs, se busquen uns paràmetres en uns nens que puguin tenir més o menys problemes. Jo crec que la base està en informar-se, en llegir, en buscar... Pues això, no? Buscar alternatives, a vegades a lo estàndard, no? Jo me'n recordo que vaig veure un documental en què es parlava de les persones PAS i deien que un nen PAS, generalment, en el 90% dels casos, era considerat un TDAH. La manca de consens pel que fa al diagnòstic de l'alta sensibilitat implica que moltes vegades professionals de la salut o escoles desconeixen el tema. Una cosa molt important dels nens PAS que ens hem adonat, i dels adults PAS, és que realment són molt intel·ligents, però tenen un altre tipus d'intel·ligència. És a dir, són molt intel·ligents perquè com que capten tota la informació que està en el camp, si tenen la tranquil·litat de poder-la expressar al seu ritme, ho comprenen tot, ho diuen tot. Ara, si estan sobreactivats, no poden parlar. Hi ha 40.000 pensaments que venen alhora, que es volen dir tots alhora.
m'entens? Llavors, hi ha, cal una educació de les educadores. Hem estat educats molt amb el tema de negar l'emoció, perquè no? Plorar és desagradable, estar trist és desagradable, però sí que aquesta cultura d'educació emocional que ara ja està entrant a les escoles, clar, a nivell de pares també és molt important. El que passa que molts pares diuen, ostres, és que jo prou feines ho sé fer-ho jo a mi mateix, no? De vegades també tinc tristesa i intento com amagar-la, no? No, socialment no està encara prou treballat tot això, no? Clar. No hi ha que hi hagi un nen que no, pugui ser pas i que se li hagi de tractar amb certes... Té un diagnòstic de retras madurativ i a partir d'aquí, amb un dictamen obert i un, en aquest any en P4, amb un reforç no, en determinades activitats cap a ell, que per nosaltres està molt bé, perquè vull dir, totes les eines que el pugui tenir al seu abast, que el puguin ajudar a desenvolupar-se millor, a controlar millor, a regular millor, està molt bé. Però sí que és veritat que el diagnòstic de l'EAP que està fet juntament amb el CDIAP i tal, és un retras madurativ. Clar, un nen pas que està amb 25 alumnes més compartint una aula, que tots criden, que alguns ploren, que alguns es peguen, si ell aconsegueix tenir la sort d'estar en un cotxe apartat del reste per estar tranquil, resulta que el raro és el meu. Resulta que el raro és el nen pas que no es relaciona amb els altres. Per tant, té un problema madurativ perquè no segueix el que la societat li està marcant. I aquest és el problema. Per què no respectem que un nen vulgui estar sol una estona? Potser si el deixem i el respectem, al cap de l'estona podrà interaccionar amb un altre nen. Perquè ell se regula, perquè això se regula i torna. El nen està molt alterat, intentem escoltar-lo, intentem donar-li recursos i no ens en sortim. A vegades també està bé deixar-lo una estona i que ell, o sigui, baixar el nivell d'intensitat fisiològica inclús i després, bueno, tampoc passa res, en aquest sentit. O sigui, jo soc partidària d'escoltar l'emoció, però tampoc que entrem tots a fer una cosa molt gran perquè llavors tampoc ajuda, no?, a poder resoldre-ho. En cas de detectar algun símptoma, com hem d'actuar les famílies? El millor que podem fer com a pares és no sobreprotegir-lo, però tampoc desvaloritzar el que ell sent. És a dir, donem-li una importància, val? Vull dir, allò típic que a vegades diuen, va, passa res, no ploris, això no és res, val? Vull dir, per ell és molt en aquell moment. Això què és el que està fent? No m'entenen. Com reacciono? Amb agressivitat, possiblement, no? Amb no poder-me controlar. Què és el que estem fent amb això? Moltes vegades estem comparant. A mi també em passava, no passa res, ja et passarà. Vull dir, estem fent una sèrie de conductes per voler ajudar, per treure-li importància, però ells li donen molta importància perquè és molt real per ells el que els hi passa. Per tant, jo estaria dient, observem, no ens neguitegem, val? I sí que tinguem molta empatia. I el primer que hem d'entendre, per això he dit això, que és un tret, hi ha una part que és temperamental, que és el caràcter del nostre fill, no? I que ell no l'ha triat. I per tant, el que hem de fer és ajudar-lo a que pugui ell tenir recursos per regular aquestes emocions. I està en un moment molt important en què, segons com li ensenyem, no, el podem calmar o el podem fer excitar més. No? El primer que és necessari és veure quin dels dos, pare, mare, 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 pare, pare, no importa, quins dels dos porta aquesta alta sensibilitat, que potser ni se l'ha descobert. Si el pare o la mare descobreix aquesta alta sensibilitat, té molt de guanyar perquè després comprendrà el seu fill. Perquè si no, el seu fill farà coses que no entén. És a dir, coses com, treu-me aquesta etiqueta perquè aquesta etiqueta em fa mal. Com que et fa mal una etiqueta? L'etiqueta fa mal perquè la pell és altament sensible. Aleshores, no hi ha res a curar, hi ha el tret a gestionar. Saber que el nen, per exemple, necessita moments de soledat, necessita moments de no fer, estem en una societat que vol fer, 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 i justament el nen pas el que vol és tranquil·litat.
evidentment, si és un nivell de hipersensibilitat molt alt, és a dir, el nen que plora molt i que li costa molt després tornar a l'estat normal, que no té aquests recursos, sí que de vegades requereix una ajuda. Sobretot si els pares no tenen els recursos de com ensenyar-li a connectar amb allò i no tenen les estratègies per ajudar-lo. Paciència, intel·ligència i sobretot no busquem un mirall, és a dir, no projectem. Primer, no ens veiguem reflexats amb el nen, té que fer aquella tanta empatia, és a dir, és que és com jo, o és que pobret, és que jo sé que li passarà això, i l'altre, com que no projectem, que no col·loquem amb ell un, hi ha un guió de vida, que si és que si està així li passarà això, no podrà amb allò, no col·loquem, vull dir, confiem una miqueta que amb l'ajut extern ell podrà trobar les seves eines com per poder anar desenvolupant i anar-se obrint i resolent el que es pugui anar trobant. A vegades, ajudar. En comptes d'ajudar-lo molt directament amb ell, facilitar-li d'altres alternatives, val? Fa que ell mateix vagi trobant les seves pròpies eines. Tu has de reconèixer el que t'està passant i has de saber què ets, i has de saber que en aquest moment això t'està sobreactivant. Clar, perquè tu fins ara no sabies que això te sobreactivava. Llavors, clar, el que he explicat abans de les meves amigues, hi ha una... comencen a discutir, comencen a cridar 5 persones i t'està sobreactivant, però tu no ets conscient de que t'està sobreactivant. Llavors, en el moment que se focalitza la conversa amb tu, tu estàs sobreactivada, ja entres diferent. Vols dir 10 coses, acabes dient 5 mal dites, que no tenen sentit, no et sents compresa i no te saps expressar i al final acabes en això, en discussió. Clar, en el moment que ara, avui dia, hi ha 5 persones que estan tenint una conversació en què el to és una miqueta alt, jo no entro. Un cop detectada i controlada, l'alta sensibilitat pot considerar-se un do, ja que les persones altament sensibles tenen una gran capacitat per gaudir i emocionar-se. Per tant, viuen molt més intensament. I és per això que la doctora Aaron diu el don de la sensibilitat, que òbviament quan un se n'entera que és pas, el don no lo ve per ningú sitio. Perquè tot fa mal. Fa mal el soroll, fa mal. Ara estem gravant i hi ha allà una serra que està cridant a tope. O sigui, i s'està sentint tot. Però el tema és que quan s'ha integrat, això ja és diferent. Perquè quan això està integrat, el pas, nen o adult, és capaç de disfrutar enormement de les coses. Més que els altres. Per aprofundir en el tema, us recomanem el llibre La alta sensibilitat, Vivir des del corazón, de Karina Zegers. La seva autora és una de les impulsores de l'Associació de Persones Altament Sensibles. Podeu consultar el seu web. De la doctora Elaine Aaron, descobridora de l'alta sensibilitat, el don de la sensibilitat. Si el que voleu és il·lustrar-vos amb algun audiovisual, podeu veure la Sensibilitat al trasluz, un documental de televisió espanyola, o la pel·lícula Sensitive, basada en l'experiència personal d'Elaine Aaron. Fins la setmana que ve!